L'acompanyament integral és un programa que té com a objectiu l'atenció a les persones amb malaltia mental. Està pensat per oferir un seguiment personalitzat davant la manca de dispositius alternatius i que poden quedar exclosos en altres serveis d'atenció personalitzada. Des d'aquest servei nosaltres oferim un seguiment més tallat en el temps, veiem a la persona setmanalment o quinzenalment i donem suport a les seves necessitats personals. Es treballa des de l'oficina de l'entitat on donem informació, orientació i recerca i gestió econòmica, comunitària i social. Depenent de les necessitats que hem detectat a les primeres entrevistes, doncs podem treballar les rutines diàries, elaboració de menús saludables, llista de la compra, suport emocional, recerca d'activitats i d'oci, vinculem al món laboral si es necessita i recolzem en la millora d'habilitats, d'aptituds i de conductes. L'enfocament és centrar en la persona, ajudant a la seva consciència de malaltia i en els processos personals que es troben en aquell moment. El servei va dirigit a qualsevol persona afectada de salut mental que per les circumstàncies actuals no es pot incloure en cap altre servei. També està dissenyat com un servei previ al SASBI, on aprofitem per conèixer-nos, ajudant-lo a vincular-se amb l'entitat i els professionals, i també aprofitem per anar tramitant la documentació necessària per a aquest. Per accedir al servei d'acompanyament integral, la persona pot vindre bé per iniciativa pròpia o bé derivada d'algun altre servei. Els requisits que es demanen és estar diagnosticat d'un trastorn mental, major de 18 anys. Si esteu interessats i voleu més informació, podeu contactar amb la treballadora social de la nostra entitat.